Marina Rossell, amb aquestes cançons de la resistència... Us veig molt posats en el... Molt resistents, molt resistents. Sí, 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 us veig aquí molt amb la llibreria Pròleg, la memòria... Marina, en quin moment decideixes apostar per aquestes cançons de la resistència? Per què? Doncs, tal com deia el fundador de Barnasants, el Pere Camps, per no oblidar ni jo mateixa el que significa l'horror i l'infortuni d'una guerra. I aquesta és una recopilació que neix una mica de les cançons del territori. Per exemple, vull reivindicar la Teresa Rebull, posats a reivindicar el paisatge de l'Ebre, la batalla de l'Ebre, les Sabanes del Jaume, i per endinsar-me en les cançons que van néixer de la necessitat d'anar contra el nazisme a l'Europa de la Segona Guerra Mundial. I quins sentiments ens poden remoure? Ens poden tornar més resistents, més reivindicatius, aquestes cançons? Jo crec que bàsicament són cançons bellíssimes. Les cançons dels partisans, el Bella Ciao. El Bella Ciao, que és una cançó que va ser feta per les dones que treballaven de sol a sol als arrossars, sí, sí. i es van rebel·lar contra el patrone i van fer el Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. Me sabent d'hora de matinada i m'he topat amb l'enemic. Porta'm on vagis, tu partisana. Bella Ciao, Bella Ciao. No? Bella Ciao, Bella Ciao. Contagien, eh? I més tard, molt més tard, una mica de més tard, els partisans la van fer seva per anar contra el Mussolini. Però neix de les dones que treballaven... Aquesta és una cosa també, perquè no se sap això, Montse. Ens creiem que el Bella Ciao era dels partisans italians. No, eren de les dones que en els arrossars els hi surt aquesta cançó per anar contra aquesta cosa de l'opressió de treballar de sol a sol, com et deia. I així successivament. Així ens hem descobrint diferents cançons que neixen de la necessitat d'anar contra aquesta ocupació europea, de tota Europa, dels nazis. Brama aquesta guerra i ho esguerra tot i tinc por de perdre'm en un altre front, però em reconforta dir el teu nom i quan el dic et sento a prop. Si ets lluny, Lili Marlène, molt lluny, Lili Marlène. Em sembla que la cançó que ens tocaràs, que està en aquest disc, que té una història molt punyent. Aquesta és Lili Marlène, és una cançó que neix a la Primera Guerra Mundial, però molt que coneguda. Es fa coneguda a la Segona Guerra Mundial. I que és bonic saber que aquesta cançó va estar prohibida pel Goebbels, el jefe de propaganda dels nazis. I llavors, però taxativament, no la podien ni escoltar perquè deien que debilitava el pensament dels soldats. Sí, d'anar de rotisme. Sí, i tot i així la cançó atravessa aquesta prohibició de ferro i en el descontent del camp de batalla, quan la senten per la ràdio, els aliats i els alemanys s'aturen un moment, s'apropen, es lliguen un cigarret i escolten la cançó. Doncs mira, us convidem ara a que feu un salt en el temps amb aquesta cançó de Lili Marlène. Se m'ha posat els pèls de punta. No es veuen, però bueno, gràcies. Amb tots vostès, Marina Rossell, Lili Marlène. Sota la llanterna enfront del meu quartier sé que tu m'esperes sempre, amor meu. Mentre murmuro el teu nom em bat el cor i et tinc present. Si ets lluny, Lili Marlène, tan lluny, Lili Marlène. Brama aquesta guerra i ho esguerra tot i tinc por de perdre'm en un altre front, però em reconforta dir el teu nom i quan el dic et sento a prop. Si ets lluny, Lili Marlène, tan lluny, Lili Marlène. Que em criden per tornar a marxar, busco entre els records la llum del teu mirar. Sento els teus passos pel carrer i tot això em dóna fe de tu, Lili Marlène, tan lluny, Lili.
tu molt lluny.